Si de nit vols somiar, el cel està guaitat i a dins d'una estrella em podràs trobar, guardant els teus somnis en un calaix. Això era i no era un científic que s'enyorava de Mallorca i va convèncer una directora d'escola perquè posassin nom a una estrella i al seu exoplaneta. Tot coincidint l'any 2023, amb el 160è aniversari de mossèn Alcover, que és qui va recollir les rondalles per escrit. I dos estudiosos de rondalles estaven a punt de culminar el 9è i darrer volum de l'edició comentada de les rondalles mallorquines. Una edició que recollia les rondalles amb les anotacions d'Alcover a les seves llibretes. I vet aquí que aquestes dues efemèrides són la porta d'entrada al fascinant món de les rondalles mallorquines. Amb la finalització d'aquesta edició, Josep Antoni Grimalt culmina 60 anys de dedicació a l'anàlisi, l'estudi i la divulgació de la plec de rondalles mallorquines d'en Jordi Tarragó. Fa un parell de dies varen rebre una telefonada d'en Sebastià Barceló. Ell és astrònom, un grandíssim professional d'un gran recorregut i mos ha proposat que participem a la convocatòria de Name ExoWorld per anomenar una estrella i el que l'envolti. Vàrem engegar el curs 22-23, estàvem en plena etapa de preparatius, inicis de setembre. L'equip directiu i tot el claustre anàvem molt enfeinats per començar curs i varen rebre la cridada d'en Sebastià Barceló. El concurs Name ExoWorlds el que pretén és demanar noms de la cultura local per no haver de donar noms de catàleg que són, per exemple, HD i 10 números. Durant una bona part d'aquests darrers 30 anys hem compartit dos despatxos diferents al segon pis de l'edifici Ramon Llull, on hem fet moltes hores de feina plegats, però també on en Josep Antoni s'ha llevat l'escut i m'ha regalat hores de conversa, confidències personals i històries familiars. I mos va fer aquesta proposta. He pensat en Biba Verger, la proposta és anomenar un estel, la idea és basar-nos en les rondalles mallorquines, ell tenia molt clara la part de la cultura tradicional d'aquí, que pogués pujar fins allà, i mos ho va explicar amb tanta il·lusió que no vàrem haver de mestir massa. No totes les escoles ja tenen el seu programa fet i per no podien fer aquestes activitats. Però aquí, en el Biba Verger, jo hi vaig fer la meva escola. Hi ha un llistat d'estrelles que estan per anomenar, que encara ningú els hi ha posat nom. Llavors, en base a les rondalles mallorquines, tothom coneix les rondalles mallorquines, seria fer una recerca i trobar en les característiques científiques de les estrelles i les rondalles mallorquines quines encaixen per poder fer una proposta. I, per tant, el que havien de fer era comparar quina rondalla era més parescuda en el sistema que més ràpid el diferent alhora. El volum 9è, i ara hauria de fer així, i ho faig, el volum 9è, amb el qual acaba la nostra edició, aplega els textos que Alcover va incloure en les dues edicions del volum 5è que va publicar, el 1909 la primera i el 1924 la segona, i que posteriorment Moll va distribuir entre els volums 5è i 24 de la seva edició. I ens presentaríem i intentaríem aconseguir que una estrella tingués nom de rondalla mallorquina gràcies a les vostres propostes des de l'escola. Què vos sembla? Sí? Sí. Endavant. Perfecte. Perquè, clar, jo he viscut molts anys a fora i, clar, això va tornar a viure un poc tota l'experiència de la nostra illa.